Tenim Sant Jordi a tocar. El Día de los Inocentes. Martin Luther King Day. Aquí és Nadal, ja estic content. El Día de la Marmota. Thanksgiving Day. El Día de los Muertos no más. St. Patrick's Day. San Fermín. El Día de... Hola, benvinguts al Dia D, un podcast on parlem dels dies mundials que ens surten dels occipitals. Per exemple, què tal, Sergio Picón? I és rima guai. L'hem fet alguna Ja l'hem vegada, feta, no? Però molt bon dia, senyores Reventós, Benvin- molt bon dia, Peu Corbi. Benvingut. Ben trobat. Ben trobat? Ben trobat? Vale, ara Peu. Peu. Com està? Avui, què passa? Què ha passat a la teva vida avui, Peu, perquè estiguis trist o alegre? O cap de les dues coses? M'heu dit... Perquè estiguis. Perquè, jo em dic Pau, per què em dieu Peu? Perquè No sé, al meu perquè- Instagram posa Peu Posa Corbi. Peu, sí. Te estamos haciendo spam, no te és crees. una bona anècdota. Mira, quan jo era jove, tenia doncs res, uns nens, perquè jo era monitor, saps? Era monitor i tal, i aleshores em van regalar una... Bueno, és igual, a qui li interessa? Això no li interessa a ningú. fora. Acabes de dir quan era jove? Sí, clar, com Cachoperro? si ara no ho fos. Però si està Sí, recién sortit de P3. És insultant, eh? Sí, És a mi m'insulta insultant. sempre. Home, és que d'aquí res faré 28 anys. Ja, Jo no estic content. Això per mi és un insult. El iaio Peu. La gent que té... Per mi, tota la gent que té menys de 23 anys... No es mereixen cap tipus de Per mi, respecte. m'insulten. Sí, per estar, per ser. Sí, per ser ells mateixos. Sí. Bé, amic i company Sergio Picón, que avui... Què es portes avui, trobat? Doncs avui parlarem del Dia Mundial de les Crispetes. Molt ben fet. Ei, què tal? Ei, què passa? Us agrada una ratllita? Perdó? Com? Ara, així, mira. Bueno, una ratllita. Una ratlleta, no? Una ratlleta. La cançó aquesta de Palomitas de Maria em recorda un tio que fa molt de temps, quan la vaig sentir per primera vegada, el tio la posava i el tio tenia la sensació de que era molt modern. Ell era molt modern per escoltar aquesta cançó. Sí, perquè és una cançó molt antiga que es va posar després de moda amb el Crazy Frog aquest, amb la rana loca, aquella que sortia als vídeos. O sigui, és cançó i ara tu la poses i va de moderno, però és politono. Rana loca. Sí, Es tío, politono, ¿eh? Es politono. Es politono. ¿Quieres Hòstia. tener las palomitas de maíz en tu móvil? Pues Politono. avui parlarem del dia de les crispetes, que també m'agrada molt el nom, amb crispetes. O sigui, no palomites. O sigui, Crispetes. Crispetes, perquè són a lo que fan. Com? O sigui, clar, en català, crispetes, Sí? perquè, conyo, peten. O sigui, Sí. fa el pup. Ja, o sigui, tu consideres que el so crispetes, Clar, petes, clar, de petes, o en anglès que és popcorn, no? encara més, pop, com el encara mago pop. A mi em fa una mica de ràbia en castellà lo de palomites, perquè... D'on ve? On estan els coloms? Perquè, no hi ha coloms. Diuen que té com una forma semblant als coloms, i a més això és coloms, i tu no pots traduir-ho tampoc coloms, palomites, colometes. Colometes, no? Tu no menges... No vas al cine... Posa'm unes colometes, no? Unes colometes, o en, jo què sé, en altres termes, en el futbol, Sí. La palomita d'un porter, tu no pots dir, hòstia, quina colometa, quina crispeta ha fet Joan Garcia. No. Però palomites, tio, com a... No m'agrada, perquè a més, potser un colom és l'últim ocell que et podries menjar. De tota la varietat. Sens dubte, està clar. Sí. De tota la varietat. Què menjaries abans? Una avestruz? Una avestruz o una urraca, però una puta paloma no. ni molt feta, tio. Pràcticament prefereixo la mort abans que menjar-me una paloma, un colom d'aquesta de Barcelona. Bueno, de Barcelona o d'aquí a Sant Boi, és igual. No és moment de parlar d'això. Ara és moment de parlar de crispetes. Sí, anem a parlar de les crispetes. És ciència, tio. O sigui, és com una... Perdó? És un gra de blat de moro. Has dit ciència? Però que ha petado. Ciència? Ciència. Ciència? Internet. Parpadet. Anem a parlar de ciència culinària. Crispeta, blat de moro, física quàntica. Anem a parlar de l'explicació. Què és el que fa que el blat de moro es converteixi en crispetes? És que el gra del blat de moro es composa de 3 parts. A veure. El pericarpi, Home.
que és, diguem-ne, la càscara, el que l'envolta. L'envoltori. L'envoltori. El paper de regal. El paper de regal. Sí. El germen, que és la part que conté els nutrients. El germen seria l'espermatozoo, ja, no? No, és el que fa... Bueno, el que conté els nutrients del propi gra. Ok. I l'endoesperma. Perdó. Havia avançat, perdó. Clar, és això. Això és la capa interior que conté l'aigua i l'almidó. O sigui, no és esperma, és endoesperma, perquè està dins. Bueno, hola. O sigui, una crispeta crua és endoesperma. Perquè està dins, perquè quan tu escalfes el gra, l'aigua de l'endoesperma es converteix en vapor i com que el gra és impermeable, per la mateixa pressió, l'almidó s'expandeix i es converteix a la textura blanca i esponjosa de les crispetes. Sí, tu... Quina guarrada estem... Bueno, guarrada... No, perdó, hi ha gent... Perdó. Tu el que estàs prenent... Un comentari ara inadequat. Tu quan prens crispeta, el que t'estàs prenent és l'endoesperma, però cremaet, saps el que et vull dir? Sí, el sucarrat. El sucarrat de... L'esperma sucarrat. Esperma sucarrat. Molt bé, doncs mira, escolta. Però bueno, necessitem fer aquesta explicació científica també perquè sapiguem què és el que ens estem ficant a la boca. Passem ara a parlar una mica de l'origen del dia. Perquè hem dit, el dia de les crispetes, quan se celebra? El dia de les crispetes es celebra el 19 de gener. Aquesta festivitat va començar als Estats Units al voltant del 1988, promoguda per l'Associació Americana de Crispetes. Molt bé. Hi ha una associació que es diu The Popcorn Board. És una organització dedicada a promoure el consum i la investigació de les crispetes, o sigui, formes de fer-les i tal. Va ser fundada l'any 1998 pel Congrés dels Estats Units, directament pel propi Congrés, a petició de la indústria processadora de crispetes. Del lobby. El lobby de las palomitas es muy poderoso. No, yo imagino, home, si tienen un día mundial y van decidir el día mundial al Congrés dels Estats Units, però ja diràs. Al Congrés només es toquen temes serios. Sí, mira, ja ho sabem, I tant. Ja ho sabem. Una de les accions també que fan és publicar, que trobarem ja t'ho ensenyaré, a la seva pàgina web de Popcorn Board, diverses receptes amb crispetes. Ostres, receptes com la sopa de carbassa amb crispetes. Bueno, a veure, això deu ser... Fas la sopa de carbassa i tires les crispetes per sobre. Els muffins de crispetes. Bueno, això deu ser que fas un muffin i els claves dintre. O els bastonets de crispetes i pepperoni, com les barrites energètiques aquestes de muesli, de culturista, Sí, les conec. Sí, doncs de crispeta i pepperoni. Tornem al 19 de gener, perquè a qui hem de felicitar el 19 de gener? Happy Barry, Ui, madre mía. Happy Barry, no sé qué. Happy Barry, no se oye nada, coño. ¿Qué dices? No se oye. ¿Cómo no se oye? 19 de gener van néixer diversos personatges il·lustres. 19 de gener de 1809 va néixer Edgar Allan Poe. Hombre. Mític. 19 de gener de 1839 va néixer Paul Cézanne. Sí. Mític. Sí. 19 de gener de 1899 va néixer Josep Tarradellas. Home, ja som aquí, tot abans. Mític. 19 de gener del 28 va néixer Mortimer Mouse. Mortimer. És el premiqui. És el premiqui. O sigui, segons diu la llegenda, Mortimer era... Bueno, és un personatge que va crear Walt Disney, i el nom de Mortimer era el nom que tenia Walt Disney, o sigui, que tenia un rosegador... Rosegador. Tinc a Pompeu dins avui. Un rosegador... Seria... Un rosegador. Sí. Un rosegador que tenia... Un ruïdor. Sí, un ruïdor. O sigui, m'has dit que és el El premiqui. Seria precum? No, precum es como digamos, el liquidillo que tiras del yogur cuando abres la tapa. I això no és el mateix que Mortimer? No, Mortimer és un personatge fet pels nens. El precum no és per fer nens, però no és per nens directament. No, per referència com és el d'abans. Clar, o sigui, seria l'equivalent, però intentarem no barrejar Bueno, ja estan barrejats, però vale. Sí, clar, venen d'allà, no? O sigui, Walt Disney de petit tenia aquesta mascota, li deia Mortimer, li va comentar a la seva dona, però la seva dona li va dir és que Mortimer sona com una mica antic, aristocràtic i tal, i llavors sí que li van canviar el nom a Mickey. Gràcies a la seva dona, perquè imagina que vas al Disney i espera, vull veure Mortimer Mouse! I surt Mortimer allà. Sube!
Vols pujar al meu cotxe de difunts? No, home, no. Sí, home, seria més tren de la bruixa que Disney Worldland. Com? Disney Worldland. És una barreja entre... Sí, que agrupa Euro Disney Worldland, no? Que agrupa tot, no? I qui va traspassar un 19 de gener, i és que el 19 de gener de 1983 va morir Ham el ximpanzé. A veure, aquí hi ha Ham el ximpanzé, sisplau. Qui va ser Ham? Mira. Ham va ser un ximpanzé que va ser famós a la història de l'exploració espacial. Va néixer el 1957 a una aldea de Camerún i va ser entrenat per la NASA per participar al programa espacial dels Estats Units. Sí, però Si tu saps que a mi m'agrada allò dels micos a l'espai... Sí, però aquí, o sigui, és a dir, de néixer al Camerún, de cop i volta ser entrenat per la NASA... Sí, el van reclutar. Va néixer i ja el van reclutar. Bueno, no, li van, òbviament... Li van fer un entrenament, de fet, que li sotmetien a diverses proves d'estrès i li van ensenyar a dur a terme les tasques més, o sigui, moure palanques i tal. O sigui, ell bàsicament el que feia era moure palanques en resposta a senyals visuals i acústiques i com a premi s'enduia una fruita. A pensar, hagués sigut una crispeta. No, era una... O sigui, al final moure palanques i dur-te una fruita és una mica el... Home, doncs... És com les tragagosses. Les què? Tragagosses. Hòstia, tragagosses. Molt bé. Tragagosses. Màquina tragagosses, molt bé. M'heu entès, no? Sí, a veure... Estem intentant no fer barbarisme, però seria empassagosses. Empassagosses. Joder. Bueno, però molt bon neologisme. Sí, això no és... O és Pompeu o és Fabra, però no és Pompeu Fabra. Pompeu està plorant d'emoció ara, però no d'alegria, no? De neologisme. Està descorxant el xampan. Sí. Acaba con todo. Pues acabem amb això. El 31 de gener de 1961, Ham es va convertir en el primer simi en volar a l'espai i tornar amb èxit a la Terra. Com el Calleja. No, una mica... Una miqueta més perquè Ham va estar 16 minuts. Home, clar, aquest va estar 5 minuts. Ham 1, Calleja 0, no? Sí, clar. Va estar una estoneta més. Després d'això, Ham va ser retirat i va viure la resta de la seva vida al Parc Nacional de Primats a Nou Mèxic. O sigui, es va dedicar... Com un semental. Això és que estava dient. Es va dedicar allà al Parc Nacional d'on? De Nou Mèxic. Es va dedicar de primats de Nou Mèxic. Es va dedicar a repartir el seu endoesperma i l'exoesperma. Fora, exto, dentro, fuera, vinga, amunt, avall, que entraves al Parc Nacional, tota la herba, trepitjaves i tot estava enganxifós. Enganxifós? Sí. Mare, Ham. I va viure allà, fins que va morir un 19 de gener de 1983. Espero que morís en ple apogeu. 19 de gener, passem al santoral del dia. Home, vinga! Sants Carredes, Sants Núria Feliu! El que no et trobis aquí, en lloc santoral. Vine a comprar. Vinga. El que et penja... Del meu cabal. Molt bé. Dintre el cabal. Dintre. Entra, no el meu. Quins santos celebrem avui? Quin què? Santos celebrem avui. Perquè avui es celebra martiri grupal. Home! Fantàstic! M'encanta molt. Sí. Sants Màrius, Marta, Audífax i Àbacus. Molt bé. Suposo que serà en català, no? Sí. O sigui, que era un sant que també... O Àbac. Àbac. Com l'Àbac, que és el restaurant del Jordi Cruz. Correcte. Ei, què passa, ei? Sant Màrius, la seva dona Marta i els seus dos fills, que eren Àbac i Audifax, de la noblesa persa, van deixar la seva terra i es van dirigir a Roma per visitar els sepulcres dels màrtirs. Amb l'ajuda d'un sacerdot van poder enterrar 260 màrtirs. Hòstia, però això no es fa en uns 5 minuts, eh? No, perquè hi havia la persecució de Dioclecià, que hem parlat alguna vegada. Hem parlat alguna vegada, sí. Pues com corria Dioclecià? Com corria, O sigui, ell anava deixant màrtirs perquè els matava, però no tenien espai per enterrar-los o que sigui, i estaven com Ell no els anava a recollir. No els anava a recollir. Ell els matava i allà es quedaven. I llavors venia aquesta família com enterrar. O sigui, saps la barredora aquesta de... Sí, com el cotxe... Quan a les cabalgates de Reis, que al final està el cotxe de les escombraries, el mateix. Pues aquest. I estaven en aquesta desagraïda tasca, per dir-ho així, i mentre ho feien, els va sorprendre, les autoritats romanes, els van portar a judici. Durant aquelles èpoques estava mal vist ser cristià. O sigui, directament era o et converties o t'executaven.
literalment el que he trobat era que el que havien de fer era un acte d'adhesió al culte pagà com adorar l'estàtua de l'emperador o cremar un gram incens. Un gram. Compte, El que diu el Martirio Evangélico, la nostra web de referència per a aquests temes, aquí. és, per suposat, Màrius i la seva família no ho van acceptar i per això van ser decapitats. A més, Que dius, home, jo puc ser molt cristià, però si em dius o te decapito o quemas un gramo d'incienso, Sí. que són 50 euros. que són 50 euros, vale, serà incienso Potser sin cortar. està barrejat. Sí, incienso con espidifén. Sí. Sí. Clar, jo ho faig. Estava pensant una cosa, Sergio, que, o sigui, ells Dioclecià perseguia, decapitava, Sí. i ells anaven per darrere com un cotxe escombra agafant els cadàvers, però a ells mateixos, Dioclecià també els també els perseguia, carrega. els enganxen i però amb ells qui els va recollir? No va haver-hi... Això ja queda- la història ja és una altra molt història. allà, no sabem, suposo sabem. que hi haurà un altre cotxe Sí, escombra. és un cercle. Clar, o van deixant allà Sí. els cossos i mira... Abonament una mica pel terra. Sí, o com uns setos, no?, d'adorno, i ja està. I ja queda. No és un martiri que diguis, hòstia, que original, però... No, sobretot, original no és, però bueno. tu ja saps que jo sóc més Sí. en aquestes coses Sí, de sí, sí. quantitat que A qualitat. tu t'ha agradat aquest Martí el tema grupal. A tu el que és els grups t'agrada, Sí, no? sí, En general, a mi- el que és grupal t'agrada, no? Sí, és més Tu divertit. no ets de one to one. One to one, no. Sempre cuanto más, Sí. sempre Sí, donde... prefereixes un partit de bàsquet de 5 contra 5 que no un 3x3 aquells que s'ha posat de moda i un sol camp. Correcte, Molt bé. correcte. Molt bé. Però tenim un altre sant avui, A perquè també 19 de gener es celebra Sant Remigi de Rouen. Molt bé. RR. RR. Segons la tradició, Sant Remigi de Rouen va ser el tercer arcabisbe de Rouen, que és una localitat al nord-oest de França, al voltant de l'any 755, i va morir el 19 de gener del 772. Va viure molt poc. No, o sigui, va ser anomenat arquebisbal 755. Perdó, pensava que era el naixement, diu, hòstia, sí que va va estar quasi 20 anys amb el càrrec. amb el càrrec. O sigui, aquest era... era longevo, eh? Sí, sí. Durant aquest període, el seu germanastre Pipí el Breu, Perdó? Pipí, es deia... No, com Pipi Estrada, com Pipi Estrada. Pipino, Sí, no? sí, sí. Pipino és Sí, sí. o cogombra o Pepino cogombra. Sí. Pipino és pipí. Esvergínia i gotes. Gotetes. Sí. Gotetes. Gotetes. Pipí el Breu. Li van encomanar la missió de traslladar les relíquies de Sant Benet de Núrcia des del monestir de Fleury-sur-Loire Sí, home. Fleury-sur-Loire. de regrés a Montecassino. Molt bé. La tradició diu que en obrir... És que això m'ha flipat, tio. Però diu, en obrir el relicari, Sant Remigi va quedar sec. Però, gràcies a les oracions de l'abat del monestir, va recuperar la vista. Molt bé. O sigui, una mica com l'arca perduda, en el moment que l'obren, I es queda... però en lloc de quedar-se tomàquet, es va quedar sec. Ja es va... Sí, tio. O sigui, dona per pel·lícula. Fem teatrillo d'aquesta... Home, o sigui, és que m'encanta... Es va quedar tomàquet, Es va quedar tomàquet. Sí. Home, si ho fa Indiana Jones, per què no ho farem? Clar, home, nosaltres. Fem Clar que sí. teatrillo. Vinga, Vinga. Vale, vols ser el Remigi o el curado o el curador? Jo voldria ser Remigi. Tu vols ser Remigi? Sí. Vale, jo sóc el que faig el... Jo vull ser Remigi, que m'agrada repartir cartes. Hòstia. Vale, perdó. Comèdia. Vinga. Bé, talla. Ei. Ah, Oh, home, no. Bé, però jo faig del Milagrito. Jo sóc l'abat que fa el... Tu ets el miracle. Sí, jo te curo. Vale. Pau, tu què vols ser? no sé, jo ja... El venedor de... Sempre ven coses, Pau, Sí, jo eh? sempre que No, perquè és entreneu. Sí, té una mentalitat. Jo seré un venedor. Vale, ets el Jeff Bezos de la... Faré d'arbust. Vale. Seré un arbust. Arbust venedor, vols dir? Seré un arbust. Un arbust. Un arbust. I a partir d'aquí... És lo bíblic. que passe. Estem parlant de coses sí? bíbliques. Aviam, estem parlant de que et quedes sec i jo faig una oració o alguna i ja no estàs sec. Vale. Els arbustos, els arbustos a la Bíblia Sí. cremen sols i parlen. I parlen. Ja està. Escolta, parla... Partint de la història de la Verge i la Sí. Colometa, Colometa. la crispeta, d'una crispeta va néixer Sí. Jesús.
per dir-ho així. Jo ja em puc creure que un arbust Parla. inverteixi a la bossa, si cal. O sigui, sí. Llavors, vinga, vés a buscar... Espera, tenim música de teatre? Sí, home, i tant. Sí, vale, jo soc remigilla, i vaig a obrir... Què he d'obrir? El relicari. O sigui, vaig a obrir el relicari, vale? I vas a buscar les relíquies de Sant Benet de Núrcia. Però li he de demanar a algú o ja les vaig a buscar? No, tu l'agafes. O sigui, vale. tu quan entres a... Jo sóc l'abat d'allà, o sigui... Però tu estàs allà veient el que vaig a fer o estic jo sol? No, jo estic fent un solitari o alguna cosa. Tu entres, l'agafes i jo ja vinc a rescatar-te. Ja poso paper de remigi, vale, ja està. Jo no seré un arbust. No sé què seré. Sorpresa, sí. Tu pots ser el que vulguis, Pau, només has de somiar-ho. Joder, que maco. Maquíssim. Va, que estic ja dintre el paper de remigi. Llums, càmera, acció. Vinga. Bueno, anem a veure, vaig obrir el relicari que el meu germà Pipí m'ha dit que trobi, ja l'he trobat. Vaig obrir el relicari. Té veu de Trebonero, no? El Remigi. Fes de puta, que ens ha ficat 4 gols avui, que no... Vaig obrir el relicari. Obre! Oh, Déu meu! M'he quedat sec, no veig res! Déu meu! M'ha caigut un tipus de pols als ulls i no veig... M'he quedat sec! Ai, jo sóc l'abat, que no... És que no he netejat el... Abat, que no veig... No veus? Espera. No veig. Espera. Ara ja veus. Oh, miracle! Ja veig! Ja veus? Ja ve? Sí, ja veig! Per això el no de la Déu, del ja ve? Ja ve! Lentilles de fusta, lentilles de coure, lentilles per beure. També estava Sant Aflelu, por ahí. M'haguessin anat bé abans, però noi... Ei, tu ets sec, oi? No, ara ja veig. Ja no? Ara ja no. Ara veus. Gràcies a aquest abat ja... No, gràcies no, per culpa d'aquest abat. I tu què? Jo faig miracles. Y te jodes, y punto. Lo pone en el libro del... Sí, doncs a veure si fas el miracle de veure com arribo jo a final de mes. Que em venen cada 23 de cada mes, em ve el senyor del recaptador i dius, paga'm. Dóna-li uns galeons d'or. Què faig? Mira, jo curo els ciegos, els cecs, els curo jo, i et deixo els sordos per tu. Però si venc lentilles, jo. Pues ven audífons. I a tomar por... Wallapop. Walla què? Wallapop. No, hi havia un... Jo crec que hauríeu de marxar cadascun pel vostre lloc. No, si jo ja estic aquí. Jo estic a la meva abadia. Al monestir. Un ricola o alguna cosa? Ricola m'aniria bé, perquè tinc una mica de fonia cada vegada que quedo... Dóna'm un ricola, com val? 83 euros. Doncs tingui uns galeons, un parell de galeons, i vinga, dóna'm la ricola. Galeons no són barcos? Hòstia puta, doncs sí que anava bé. Mira, m'ha canviat la... Molt bé, gràcies. Doncs apa. Vinga. Adéu, abat. Adéu. Bona tarda. Vale, me'n vaig amb el relicari. A tomar per cul. Increïble reconstrucció històrica. La Bíblia. Jo he tancat els ulls i era com si estigués allà, Sí, a Fleury-sur-Loure. A Fleury-sur-Loure. O sigui, ja podem posar una ressenya a Google. Això ha sigut una recreació del dia D. Hòstia, el copyright i tot, Que meravella. Doncs passem ara a parlar... Bueno, passem ara, no? O sigui, tornem, perquè estem al Dia Mundial de les Crispetes. Ui, què passa? Crispetes. Ei. Cap de setmana. Endosperma. Endosperma para tu boca. Parlem ara de la història de les crispetes. L'origen de les crispetes es remunta a les antigues civilitzacions d'Amèrica, dels maies i els azteques, perquè aquesta gent no ho feia servir com a aliment, sinó com a cosa cerimonial. O sigui, es diu que quan Cristóbal Colón, Palomito, diguem-ne, no? O sigui, seria Colomet. Sí, no, a veure, és que tens raó. Jo no puc discutir això. Al final el van rebre amb un collar de crispetes. O sigui, llega el Palomo i le dan un palomo... Bueno, el Palomo... Una mica com els nens que fan els collars aquests amb macarrons. Sí, com a Pandora. I saps? I li vas posant, doncs... Cristóbal Colón va arribar i el van rebre
amb un... A palomito con palomites. Amb un collar de crispetes. De crispetes. De Bueno, crispetes. bé, molt bé. Una Una manera com una altra de dir hola. Clar, sí, welcome. Sí. Pitjor seria un collar d'alls. Per exemple, Clar. sí. Home, si t'agraden els alls, home, depèn, A Dràcula no li faries? No. No? No. No. Però anem a parlar de la relació que tots coneixem, crispetes i cinema, perquè al final van de la mà, tio. Jo ja estava esperant des de que havies dit que avui parlaríem de la història de les del dia de crispetes. crispetes, sí. Durant la Gran Depressió als Estats Units, el cinema es va convertir en una forma d'entreteniment. Entreteniment, no? Era la seva forma d'evasió, era una forma d'entreteniment barata, molt assequible per a moltes persones. En aquesta època, les crispetes es venien a puestos al carrer, puestos, no sé com dir... Llocs. Tendes, tendalls, caravanes, food trucks. T'invocaré com a Pompeu, saps? Sí. Quan no sàpiga algú, no? Jo... Es venien a tendalls al carrer a l'entrada dels cinemes perquè eren barates. Què passava? Que estaven prohibides els cinemes. Hòstia, com si fos alcohol, no? Sí, una mena de llei seca. Però estan prohibides perquè dintre el cinema ja venien altres coses? No, perquè no les venien, però els hi embrutaven les butaques, les catifes... Això passa. Això les queda pringós. Nadie quiere sentarse en una butaca pringosa. Ves a l'esplau després de veure Mufasa 3. Ja veuràs com queda la sala. Mufasa 3? Bueno, no sé, fa Mufasa, no sé. Hòstia, molt bé, molt bé. Tenim una heroïna que va ser l'empresària Julia Braden, com ho vulguis dir, sí. Que va convèncer el propietari del Linwood Theatre a Missouri perquè instal·lés un tendall de crispetes dins del cinema. Jo no sé si tendall està ben dit. Botiga. Posa botigueta. Puesto. Sí, perquè un posat no. Un quiosc. El va convèncer per instal·lar un quiosc de crispetes dins del cinema. Sí. Com eren barates de produir, van veure que tenien molts beneficis i això és el que va popularitzar l'acte de menjar crispetes al cinema. Sí, d'aquí van passar a anar als cinemes Filmax Lauren a que un menú combo costi 50 euros, no? Ah, exacte, va ser per culpa de Julia Braden. Però anem a debatre això. Vinga, m'estàs dient que anem a fer el debat? Us agrada el cine? Sí, bueno, sí, home, i tant, clar, sí. No estic d'acord! Perfecte! No t'agrada el cine? Sí, m'agrada, però no estic d'acord. Perfecte. Doncs no està d'acord que m'agradi el cine, però o sigui, jo estic d'acord que m'agradi, Jo no estic d'acord que t'agradi. No, d'acord. Ja està. Respecto la teva opinió. Jo no la respecto. No. Respectes? A mi me suda la polla. Ala, No respecto la teva opinió. Si molaria un debat amb un tio de... Sí, tens raó. No, jo no estic d'acord. Menjar i cinema? Bueno, última filera, si pots. No hi ha cosa, us agrada? Sou de menjar al cinema? Sí. A mi no m'agrada gaire menjar al cinema. A mi sí. No respecto la teva opinió. Jo no respecto la teva persona. Directament. No? A tu no t'agrada molt menjar? Us agrada que us mengin al cinema? O sigui, bueno, que vull dir... Depèn, si són caníbals, no. O sigui, vull dir que la penya al redador estigui menjant? No, perquè fa mal de sensor. A mi em molesta moltíssim, perquè molt de soroll. A mi em molesta que diguis al redador. Sí. Perquè obren els... Calla, que no tens ni idea, tu, calla. Calla la boca. No tens ni puta idea. Obren els sneakers i fan... Clar, hi ha coses... Hi ha un cabron molt gran al món que va començar a vendre petacetes. Oh! Aquí sí que estic d'acord. Perquè... Venen petacetes al cine? Sí, venen petacetes al cine. O sigui, però que mengis uns Doritos... Però aquest tertulià, què li passa? És tertulià moderador, tècnic... S'ha fotut amb falafeta. Prou. Sí, amb falafel. Sí. O sigui... Crispetes? Petacetes? Perquè venen petacetes al cine i jo... Si tu t'estàs menjant uns Doritos que són cruixents, t'ho compro. Però és el mateix, la mateixa merda, el mateix soroll. No. ASMR, el mateix. No, és més ASMR. És ASMR. És ASMR el petaceta. O sigui, tu estàs veient una pel·li i estàs sentint... Això hauria d'estar prohibit. Hauria d'estar prohibit. Doncs això és el que estem defensant, el mateix. Sí. I les cloïsses també. O sigui, prohibim cloïsses i petacetes. Fora les cloïsses. Fora les A mi cloïsses. m'agrada agafar les xutxes i ficar-me a la boca i llepar-les molta estona. De manera que consumeixo poques i em dura molta estona. Pues a mi no m'agrada això.
No m'agrada. M'agrada menjar-me les llaminadures Llaminadures, perdó. i ja està. O sigui, tu li fots un parell de mossegades i cap a dintre, no? Sí. Prou. Això ens torna a les crispetes. Com es menja les crispetes? A punyat o d'una en una? Perdó? Agrapats? Agrapat? A punyat. Sí. Agrapat o d'una en una? Home, jo començo d'una en una, però hi ha un moment que dic, prendre pel sac. I ja agafo el grapat, però grapat mig grapat. Doncs a mi em sembla això una falta de respecte per tu, per mi i per tota la crispeta. I per la persona que fa les crispetes. I per la persona que fa les crispetes. La persona que mira la peli, també. També. El meu pare a casa es menja les... Hola, papa. Es menja les crispetes amb palillos xinos. Això és de crac. Això és o sigui, una bossa d'aquestes de microones li dura 4 hores. Això no ho he vist mai, És una forma que dius, con lo que dius tu de les xutxes, de poco a poco i me dura... La propera vegada que baixi al cine, et juro que em porta... Clar, no, a més em duren tota la pel·li. O sigui, et sembla raro, però després ho penses i dius, em dura tota la pel·li, no t'embrutes els dits? Gens? O sigui, no. O sigui, si tu menges amb palillos, no acabes amb els dits pringosos. O sigui, és un win-win. També volia afegir màxima ràbia quan arribes al final de la capsa i ja està el blat de moro con el patat. Què fas? Me'l menjo i després l'escup. No, jo també. Aquí hem arribat a un punt comú. Està pagat, o sigui, tu l'has pagat, és teu. És que em menjaria fins i tot la capsa de cartó perquè també l'he pagada. Jo no sé per què l'hem de llançar, em pots emportar. I si no t'agafes els grans que queden i... Comences a disparar la gent de davant. Eres tu! Era jo. Mamón. Era jo. No ens estem passant amb els sabors de les crispetes? Debat. Aquí hi ha un debat... Però si és que ja estàvem al debat. Més debat. O sigui, és... Debate del debat. Debate. Hi ha un punt... Jo hagués tallat l'evolució en salades i dolces. I tu? Però hi ha més. I tu què? Hi ha més? Perdoni, moderador, em sento intimidat per aquest senyor. Aquest senyor... Què penses? Aquest senyor ve a aquest debat drogat. Què pensa? Hi ha més? Què pensa? Hi ha més de salades i dolces? Perquè m'he apuntat una diguem-ne, la carta d'una botiga. Crispetes, les salades de tota la vida, dolces amb mantega, amb xocolata, de formatge, amb xocolata i formatge, de formatge amb pipes, de ketchup, de foie i de barbacoa. O sigui, crispetes de xocolata. Que dius, que al mateix cinema et venen crispetes de xocolata i et venen crispetes i et venen xocolata, que dius, me los hago yo. Si t'agafes un got de xocolata i amb els palillos de teu pare agafes i vas mullant, és fantàstic, jo ho trobo molt bo. Home, ja passaríem al nivell fondí al cinema. O sigui, hi ha infinitat, tio, de sabors. Aquests és que em van patar el tarro. Jo no sabia això. Jo vaig a... I te les pots barrejar. A més, hi ha com un dispensador que tu vas i te les vas omplint i te les mescles. És una puta guarrada. Però ja que estem en modo jugar a ser Dios, sí, amb els sabors. De quin sabor, i amb això tancarem el debat, us agradaria fer les crispetes? Vinga! Jo de bacon! Jo de callos. Capipota. Jo de paella. De paella. Molt bé. Pues ja està. Clar. Ja està, fins aquí el debat i fins aquí el dia D. Sí, no? Molt bé. Doncs... Podem posar-nos a fer més receptes. Després d'aquest interessantíssim debat, hem arribat al final d'aquest episodi del dia D. Gràcies, Sergio Picón, no canvis mai. Perfecte. Gràcies a tu. Intentaré no canviar... No canvis. No, intenta no canvis. És una ordre. No, si jo vull intentar canviar i després no canvio, estaré canviant. No canvis, Sergio Picón. Vale. Pau Corbi, si vas a menjar-te una capsa de crispetes, compta que al final poden haver-hi grans d'arròs crus. Sí, sense l'endosperma. Doncs... Molt bé. Sí. M'és igual. Me'l menjaré igual. Vale, doncs compte, no t'ho és que, però... I jo però tot, tot. Me'l menjaré tot. Cada un dels grans. I això ha sigut el dia D, un podcast de la República Samboiana per Ràdio Sant Boi. Oh, que dur.